públic, no? Exacte. Ja sé cap on vaig, una mica. Em passo firme. Val, doncs comencem, que són les 6 i 7. Val, doncs, benvinguts tots de part de l'Agrupació d'Arquitectes Urbanistes de Catalunya, que és qui organitza aquest acte, és una de les agrupacions del Col·legi d'Arquitectes. Els que no estigueu agrupats us podeu agrupar. Més enllà d'això, una de les activitats que fem són jornades d'actualitat, actualitat urbanística, de temes que estiguin passant, i per això avui doncs, hem convidat als autors d'aquest projecte anomenat Embarriados, Atlas de la nova vulnerabilitat urbana i social a Espanya, que analitza els efectes del nou paradigma de la reducció de la mobilitat sobre la cohesió social, sobre la vulnerabilitat. Per mi és un goig tenir-los aquí, primer pel tema, no? Quan oportú és preguntar-se si la mobilitat i la cohesió social tenen a veure i analitzar-ho amb un cert rigor. Després, pel descobriment doncs, que hi ha una fundació privada sense ànim de lucre que financia aquest tipus de projectes. No? Llavors, això es va presentar fa 2 mesos, fa 2 mesos es va presentar a la Casa SEAT, molt polititzat i molt... Bueno, però va ser un tastet del tema, o sigui, hi havia ministres, hi havia de tot, un tastet del tema, i va ser com, home, que ens ho vinguin a explicar més profundament per entendre què hi ha al darrere d'aquest doncs, projecte finançat i que hi ha bueno, uns resultats doncs, que, si més no, són bastant novedosos. Ja ho veureu ara, els que no veu ser a la Casa SEAT. Més enllà d'això, presentar doncs, els autors, no? 300.000 quilòmetres, doncs, tenim el Pablo i la Mar i el Pablo, que són els dos arquitectes, es dediquen a l'urbanisme i van cofundar fa 10 anys ja una empresa consultora que es diu 300.000 quilòmetres per segon, que crec que és pionera a nivell europeu, els premis i espanyol, en el tractament de dades i l'urbanisme. Aleshores tenim la sort doncs, que són de Barcelona, que són companys, que són amics i que van dir sí, venim a explicar-ho. Llavors doncs, anem a gaudir doncs aquest coneixement nou i sobretot ells estan inquiets amb que els preguntem, comentem, enriquint el treball perquè encara, com que són així d'ambiciosos intel·lectualment, doncs encara el tenen obert el treball, eh? O sigui, ja el van tancar però continuen treballant-hi. Aleshores jo crec que ha de ser bonic, que tampoc som molts avui afortunadament, doncs per poder fer un diàleg o preguntar, fins i tot em deien ells, si algú vol fer una pregunta a mitja explicació no hi ha cap problema. Per tant, públic familiar, gent entregada i un projecte que veurem aviam què. Gràcies. Ai, no, mira, aquest el quedes tu. Bueno, falta afegir moderadora, no? Moderadora de luxe, no? Presentadora de luxe. Bé, a veure, aquest és un projecte que comença ara fa 2 anys i escaig. Expliquem una miqueta l'origen perquè el context és molt important. Vol dir que hi ha una fundació que és Cotec, que està molt bé, és una fundació que es dedica a fomentar estudis i a impulsar la innovació a Espanya, que havien fet un col de projectes de recerca perquè fan un sistema de recerca, no? Uns projectes de recerca que obren bianual i tractava sobre temes de vulnerabilitat. Justament en aquell moment nosaltres ja tenim una dinàmica a l'estudi que evidentment sempre diem, no? Nosaltres utilitzem els encàrrecs com a excusa per analitzar i estudiar allò que ens interessa, no? O sigui, és a dir, que nosaltres ja fem de l'encàrrec aquesta possibilitat de passar-nos-ho bé, no? Estudiant coses que ens motiven, no? Després dediquem moltes hores de temps lliure per dir a fer recerca pel nostre compte i després de sobte tenim moments com aquest que podem fer recerca suportada, no? Amb finançament i que ens acompanya i està molt bé. Doncs aquest és el cas. Nosaltres ja portàvem un temps que anàvem donant voltes a la idea de que semblava que la reducció de mobilitat s'anava a quedar dintre de la societat. Era el 2021 quan vam començar a pensar, bueno, a escriure-ho.
I era un moment, poseu-vos la idea, no? 2021 hi havia un desconfinament, ja estàvem desconfinats, però bueno, jo, nosaltres encara no anàvem a l'oficina i molta gent encara no hi anava i ara estem en una fase com més normal, no sé com dir-li això, però en aquell 2021 estàvem en aquell punt, no? I per tant teníem molt clar que la reducció de mobilitat era una cosa que s'anava a quedar i estàvem preocupats pels impactes que això podia tenir. És a dir, veiem molts beneficis, els beneficis són molt clars, és a dir, vale, bé, és evident que reduir la mobilitat és reduir les emissions, que reduir mobilitat és guanyar temps personal per les cures i per fer el que et peti, no? O sigui que està molt bé, la reducció de la mobilitat ens fa guanyar temps. Hi ha aquells dilemes, no? Si realment guanyem productivitat, no? O hi ha altres dilemes sobre si una reducció de la mobilitat desafavorirà aquelles persones que surten en una situació menys privilegiada, no? Perquè no tothom reduirà amb la mateixa facilitat i amb la mateixa velocitat, no? De la mateixa manera que hi ha gent que obté, i molta gent obtenim beneficis del moure'ns, no? De fer una mobilitat en la que ens intercanviem, ens connectem, descobrim coses, no? I d'una manera diferent a com ho faríem des de casa. Bé, tot això, més o menys és el que diu aquí, no? I per tant ens surt aquesta idea de si és veritat que anem en aquesta direcció, com podríem avaluar l'impacte. Per tant, ja es veu que el projecte és totalment especulatiu. És a dir, no sabem ni si anem en aquesta direcció, no sabem ni quins impactes tindrem i per tant no tenim clar si és veritat que els impactes es donaran d'una certa manera i, per tant, com és que els hem de mesurar i com fins i tot com els hauríem de ponderar, no? És a dir, com aquests impactes, com de negatius seran, perquè estem parlant d'escenaris totalment futurs i totalment especulatius. Aquesta és la banda, podríem dir, de perill d'aquesta recerca, no? I que, per tant, hem de conèixer molt bé quin és el joc a l'hora de fer-nos les preguntes i respondre-les. Vol dir que, per tant, estàvem analitzant coses que en aquell moment estaven passant, cosa que sempre és una mica difícil perquè és més fàcil quan ho tens d'aigua passada, i que li diem que és una investigació aplicada, perquè la voluntat última de la recerca era poder fer propostes. És a dir, a la Fundació el que li deia era, ei, no fem una recerca on descrivim el fenomen i des d'aquí estiguem confortables, sinó forcem-nos una mica a fer propostes, algo que és... Això és el colmo del mullar-se, és a dir, quan un projecte de recerca, és a dir, bueno, i quines recomanacions, quines propostes podem fer per acompanyar aquest procés, no? I per això diem que és recerca aplicada. Vam fer una cosa que està molt bé, que vam convidar amics, vam fer un comitè. Una cosa que està molt bé perquè nosaltres dèiem, ostres, això ja fa pinta, tant perquè ho volíem portar a la part aplicada com que sabíem que estàvem parlant de temes que d'alguna manera ens han de superar, doncs dic, home, fem-nos un comitè que d'alguna manera ens acompanyi i així institucionalitzem aquesta idea de trucar a algú i que et doni una mà, no? O sigui, aquesta idea de que has de trucar a algú per compartir els seus problemes, doncs ho institucionalitzem des del principi. Al final li vam dir que era la part de l'ISUF, no? Que està aquí el Carles, no? Però el Javier Monclús, el Sergio. També, per una banda, li vam dir a la gent del CESCAE que sumés, perquè volíem que ells ens aportessin una visió molt més aplicada en el sentit de la professió i perquè ells veiessin. I aleshores el CESCAE ens Amb la Unió d'Arquitectes Urbanistes. Sí, amb la... Exacte, i ens van proposar aquest equip, no? I després vam agafar també persones de l'administració pública, no? Des de la Nela Saborit aquí, des de la Generalitat, no? A la Sonia Hernández Partal, no? I l'Edor de Santiago. Per dir d'alguna manera, diferents perfils que estan involucrats i que des del seu angle ens podien aportar. Això va ser molt útil, perquè és veritat que el projecte va entrar en moments on no acabàvem d'encaixar peces i això va funcionar. Bàsicament el que teníem amb ells eren unes entrevistes, això és un esquema d'entrevistes passades a nets i les endrecem en grafs, amb temes, no? Perquè d'alguna manera, simplement perquè visualitzar el procés de les entrevistes amb l'equip. I després això tenia lloc en un calendari, com us deia, el gener del 22 és el tret de sortida, quan nosaltres redactem projecte, Ui, no, aquí s'han tirat sí, no? Totes les dates. Mogut les dates. No, no. Sí, sí. El projecte arrenca el 2020, sí, aquestes dates, el 2021, no. Exacte. Arrenca sí, sí, sí. El juny del 2022 i arrenca el 22, acaba el 24, o sigui, el 26, res. I la redacció és el 21. Bé, tot això... sí, aquesta... Que raro. Sí, aquí hi havia unes coses, o sigui, això que fins i tot no està acabat, no sé, algú m'ha passat a mi a l'ordinador, que és el que deia, vam tenir una primera fase on intentàvem descriure el gruix del problema, tenir unes primeres descripcions quantitatives, cartografies,
on poguessin plantejar aquestes preguntes inicials. Això és el que es compartia al comitè. Amb el comitè el que teníem era una primera conversa. A partir d'allà repreníem tot el que ens havien dit, intentàvem crear nous materials amb els quals ja començàvem a tenir converses individuals i finalment ja concluíem, no? És el cicle que això, aquesta diapo s'ha quedat a mitges. I un altre punt que és important, que és que aquesta recerca es fa amb dades. Perquè si no fos perquè van aparèixer unes dades molt singulars, no ens hauríem plantejat fer aquesta recerca. Ens hauríem fet un altre tipus de... Bueno, seria un altre tipus de reflexió. Però aquí el que va aparèixer és que tenim una bona capacitat per descriure el territori, no? És a dir, no nosaltres, vull dir, a nivell d'Espanya, perquè tenim un cadastre molt potent que ens permet identificar tots els usos que es van donant parcel·la per parcel·la, i això està molt bé perquè ens diu quin habitatge, no? Quina proporció tenim de sols de treball, no? Quin és l'abastiment, tot un cadastre que ens va molt bé. Tenim un padró molt fresc, anual, amb una resolució molt bona. Tenim un cens que en aquell moment, a mig del projecte, aquí diu cens del 21, va aparèixer el 23. Vale? O sigui, però aquest cens va ser clau per decidir cap a on decantàvem el treball. I tenim coses que estan molt bé pels temes d'urbanisme, no? Que és la renda, el preu del lloguer, coses, sèries estadístiques que molts altres països, o almenys nosaltres hem treballat com a 4 països d'Europa, i mai tenim. Per tant, això em sembla que és una festa poder disposar d'aquesta informació aquí, no? I després tenim coses com el Google Routing, no? La capacitat de descriure quins són els trajectes, les rutes, no? Que és una altra font d'informació, que no és l'única font de dades no oberta que es va utilitzar. Però la dada estrella són les matrius del Covid. Les setmanes abans del confinament, per tant ara fa 4 anys i un mes, es va començar a Espanya una mesura sistemàtica dels moviments dels terminals mòbils. Era una enquesta que havia de tenir propòsit acompanyar el cens, però va coincidir amb el confinament i aleshores es va convertir en l'instrument amb el qual es van fer aquelles monitoritzacions de si la gent es movia del barri, no es movia del barri, i en ple confinament hi havia una eina que cada dia, de sobte, una cosa que havia de ser molt puntual, va ser una eina que funcionava de manera diària per veure com ens movíem. Per tant, vam tenir aquell moment bestial de confinament, un confinament molt sever, probablement un dels més severs, juntament amb Itàlia i algun país més dintre d'Europa, que va estar perfectament mesurat, a diferent dels altres confinaments, vale? Que els altres confinaments no van tenir unes mètriques tan fines. I de fet, la gràcia aquí és que són dades públiques, és a dir, són dades que l'Institut Nacional d'Estadística va publicar de manera periòdica perquè les va comprar a les telefòniques. Per tant, també és un exemple de bona gestió d'infraestructura de dades públiques, que són unes dades que en realitat no són de tots nosaltres, les tenen les telefòniques, però al final tenim una altra institució que les comparteix i permet fer, no?, aquest tipus d'investigació. Per tant, aquí teníem com els elements de l'experiment, no? Havíem fet un confinament massiu, és a dir, hi ha una pregunta que sempre ens ve, que es diu, vale, anirem cap a una societat que es mourà menys, però quina és la capacitat que tenim de contraure mobilitat, no? O sigui, perquè hi ha un màxim en el que tot això col·lapsa, no? I potser aquest màxim és el confinament, aquesta serà la hipòtesi. Segurament no és així, perquè el confinament, la parada es va donar de maneres molt diferents, però era un estat límit. I van dir, mira, aquest és un estat límit en el que la societat decreix sense arribar ben bé a col·lapsar, per tant, analitzarem aquest estat límit i el tenim perfectament mesurat amb dades. És com si haguéssim fet un gran experiment col·lectiu, massiu, no? En què tots aquells que podíem ens quedàvem a casa i el mesurem i a partir d'aquí podem analitzar moltes coses, no? Coses que es mouen aquestes preguntes. Primer és com ens movem, és a dir, qui s'està movent avui en dia i cap a on es mou? I això és fantàstic, no? Aquesta és una imatge de les matrius on tenim cada secció administrativa, cada regió administrativa d'anàlisi està entre un districte i una secció censal. A vegades la regió d'anàlisi és també un municipi, quan són municipis de molt baixa població. O un conjunt de municipis també, sí, inclús. Sí, són regions de 5.000 habitants, a les que hem dit barris. Per tant, aquí l'excepció de barri és totalment lliure, perquè hem dit, mira, barri és aquell territori que al final tu acabes controlant. Vale? O sigui, no és identitat cultural, no. És una excepció de barri, com dir, aquell territori, no?, que, on tu contreus la teva mobilitat, i a vegades la gent la contrau en territoris més amples i a vegades en territoris més petits. Per tant, era una miqueta la manera de dir-ho. I aquí teniu representat dues coses. En el punt, en magenta, tenim la quantitat de persones que surten cada dia d'aquella regió
en un dia abans de la Covid. Vale? Per tant, un estat que diríem normal. I el punt interior blau és la quantitat de gent que sortia un dia de confinament. No un dia qualsevol, sinó l'11 d'abril. Per tant, encara ens falta uns dies per celebrar aquell dia, no? Els 4 anys d'aquell dia. Per tant, és, que no va ser el mínim, perquè el mínim eren els caps de setmana, el mínim va ser els dies abans de Setmana Santa, que va haver aquella fugida, que tothom qui podia s'anava a algun altre lloc perquè veien l'oportunitat, no? És a dir, no és el dia més baix, però gairebé. És un dimecres, que sempre està bé per mesurar mobilitat, no és un divendres, no és un dilluns, i complia bastantes bones característiques. Teníem el dubte d'agafar un conjunt de dies o agafar-ne un. Ens va semblar que aquell dia era més net que agafar un promig de dies, no? I després el que tenim és el vector que va del punt fins a les altres zones. Aquí és una interacció del que hi ha a la web, no? On es va clicant i anem veient d'on a on ens anem desplaçant, no? I per tant, com hi ha recorreguts cap a llocs del territori que van de créixer i uns altres recorreguts gairebé no van de créixer, no? Com aquesta mobilitat es produeix de manera desigual al territori i es contrau també de manera desigual. Vale? Aquesta és com exposició de les dades de partida. Sí, de fet, també a nivell territorial el que veiem és que al nord i est d'Espanya vam ser molt més capaços de contenir la mobilitat i, en canvi, al sud no. És a dir, que també no? Aquesta polaritat que diu el Pablo, no? Urbana, també és territorial i és important. Sí, per tant, hi havia dues... És a dir, dues evidentment tenim una distribució espacial que de sud a nord la contracció de la mobilitat es produeix diferent, però hi ha fenòmens que ens interessen molt, com veure que un barri es mou molt i com el barri del costat a tocar es mou poquíssim, no? I ens interessa entendre què és el que fa que aquests dos barris de sobte puguin tenir comportaments tan diferents quan aparentment s'assemblen molt, no? O almenys en l'espai es troben de manera molt propera. Això, aquesta és l'altra pregunta, no? que ens va venir, que era, però bueno, és veritat que ens movem menys, perquè clar, ja ho hem dit, no? Això ho vam fer en un moment de gran contracció de mobilitat, però després la cosa va anar evolucionant, va passar el 22, el 23, 24, i sembla que la cosa està molt diferent a com era fa dos anys. No? I tenim sort de que també amb aquella data el MITMA va començar una altra sèrie estadística que, de seguiment de telefonia mòbil, per tant tenim dues estadístiques de telefonia mòbil, una que no vam poder utilitzar perquè la dada, la que nosaltres necessitàvem per fer això, es va presentar a l'estiu del 23, per tant era massa tard per incloure-la a l'estudi, però que fa un seguiment molt més precís de tots els trajectes que es fan dia a dia a Espanya. I què és el que tenim aquí? En magenta tenim la mobilitat, el sumatori de tots els viatges que es fan cada dia. Veieu que puja i baixa, perquè això depèn de quan arriba un dilluns, quan arriba un divendres, arriba el cap de setmana i baixa molt, no? I després torna a pujar. I la corba, que és la corba blava, seria un promig de 7 dies. No? És una forquilla de 7 dies que es va desplaçant i que va fent el promig dels dies que té al voltant. I així veiem una miqueta i es fa una mica més entenedor, perquè si no el magenta és massa sorollós. Què és el que tenim? Aquesta és la setmana previ al confinament, això és quan arriba el confinament sever, vale? Per aquí està l'11 d'abril, aquell dia que nosaltres utilitzem, ens anem desconfinant, no arribem a una normalitat de mobilitat, estem a allò medio-medio, hi ha un espai en què aquest projecte estadístic del Ministeri no proporciona dada, vale? I no sabem res, es torna a reprendre i tornem a veure què passa. Doncs aquest era el febrer del 2021, on evidentment la mobilitat està en aquest punt, està prou per sota, després ja està aquí, està lleugerament per sota, després només una miqueta per sota. Per tant, aparentment, podríem pensar que hem recuperat la quantitat de viatges diaris que es realitzen a Espanya, perquè això són viatges. Però si ho mirem, si ho mirem en nombre de quilòmetres recorreguts, ens dona un valor molt diferent, perquè veurem que aquest és el nombre de quilòmetres, uns 26 i pico quilòmetres per ciutadà es produeixen a Espanya abans del confinament i després ja estem aquí, molt més a baix. I després, el 2023, estem aquí. Ara estem esperant la nova sèrie estadística per veure què diu, on estarem, o sigui, com hem estat aquest mes de febrer passat. Per tant, això vol dir que al final, 4 anys després o 3 anys després, la mobilitat, el nombre de viatges es manté quasi igual, lleugerament a la baixa, però sí que el nombre de quilòmetres recorreguts
ha baixat substancialment. I el que és molt estrany, o molt estrany, o el que caracteritza en aquest moment en què estem, és que els trajectes inferiors de 5 quilòmetres, aquests han incrementat moltíssim. Vale? Per tant, ens movem... Bueno, això és un zoom, això és que ho volia explicar molt bé i aleshores he posat moltes diapositives. Era la comparació del nombre de viatges, que ha de créixer en un menys 2%, o sigui que creix un 2%, i que els quilòmetres recorreguts per habitant de créixer en un 11%. Sí. Vale? És un zoom perquè si no a vegades la gràfica alta és molt xula però no es veu bé. Per tant, hem reduït la mobilitat lleugerament, però sobretot el que estem reduint és els quilòmetres, no? O sigui, el nombre de viatges manté quasi igual lleugerament a la baixa, reduïm quilòmetres, però s'incrementen moltíssim els viatges en proximitat. I clar, a nosaltres això ens obre aquesta pregunta, si és que estem decreixent, és a dir, si som una societat que al decreixer la seva mobilitat està decreixent l'economia, perquè durant moltes vegades hem associat que el creixement econòmic i l'increment de la mobilitat és una cosa que va molt lligada i que d'alguna manera les societats que més es mouen són les societats que són més pròsperes, no? I que tendeixen a un creixement. Doncs per altra banda ens estem trobant això, o sigui, ens estem trobant que això seria el PIB, una manera de mesurar la prosperitat segurament molt antiga, però la utilitzem de referència. Això és el PIB del 2020 que va caure, com l'hem anat recuperant a un ritme bastant bo dintre d'Europa, Espanya, recupera el PIB d'una manera molt, molt alegre, o sigui, en un principi per sobre de les expectatives de recuperació, i com avui, el 2023, el desembre, estàvem aquí, i això ens diu, home, és que hem recuperat quasi bé la tendència original, o bé és que estem en una nova tendència d'un creixement brutal. O sigui, no sabem què vol dir això. Vol dir que estem en aquesta corba o vol dir que estem en aquesta? Ho veurem el proper any. Potser el proper any estem aquí sota, no? Però fins i tot hi hauria la hipòtesi de dir, no, és que estem creixent d'una manera a una velocitat inesperada. I tot això s'està duent a terme en un context de contenció de la mobilitat. Per tant, a nosaltres això, quan ho veiem, diem, vale, el decreixement i la prosperitat sembla que són possibles o d'alguna manera estem davant d'un escenari totalment nou que fins ara no ens havíem trobat i que, per tant, aquests nous escenaris són els que hem d'entendre, hem d'analitzar i hem de veure cap a on tirem. Parlàvem de com s'està produint aquesta mobilitat, no? Aquestes matrius de mobilitat en tot el territori i ens semblava que era necessari fer una explicació d'aquest tipus dintre del projecte, que és dir, vale, ens movem, però per què ens movem? Per una cosa molt òbvia, i és que els usos que necessitem pel dia a dia, el treball, l'abastiment, les cures, el que sigui, estan distribuïts de manera especialitzada o relativament especialitzada per tot el territori, no? I això feia que una part molt important del treball va ser obtenir tota la dada del cadastre d'Espanya, no a nivell agregat, sinó el desagregat local per local cadastral, per després poder fer els grans sumatoris i poder veure realment quina era la composició del sòl, quina és la quantitat d'habitatge, la quantitat d'indústria, la quantitat d'oficines, la quantitat de magatzems, d'aparcaments, no? Tota aquesta descripció que és una miqueta obsessiva del cadastre, per fer-nos una idea una miqueta de quins eren els mix d'usos que teníem a cada lloc del territori, no? Que és el que realment acaba justificant que anem d'un lloc a l'altre, no? Perquè en el fons el que ens interessa són els impactes d'aquesta mobilitat, que era aquesta la pregunta, que era on havíem situat a l'inici del projecte, no? Que era i com ens barregem. La mobilitat ens produeix uns beneficis a través de la barreja. És a dir, ens trobem aquesta barreja, que és un intercanvi social, on entenem que la mobilitat territorial o la mobilitat espacial va molt correlacionada, fins ara també almenys la literatura va suportant, amb la mobilitat social. I que, per tant, què passa si reduïm la mobilitat a l'espai, com això impactaria en la mobilitat social. Aquest mapa, que després el podem veure amb calma, el que ens està ensenyant per cada regió estadística que va representada per un punt és com les rendes pugen o baixen en un lloc de la ciutat si entenem, no, que totes aquelles mobilitats que anem sumant en el dia es barregessin en aquell lloc. Com, per exemple, si això ho féssim sobre Barcelona, el Raval, no, i Ciutat Vella puja la renda de dia i de nit es queda baixa, no? I com aquesta pujada a alguns llocs és més alta, a alguns llocs és més baixa, aquí les pujades són en vermell, en blau, les baixades de renda es fan en magenta, no? I la renda de referència de partida és el cercle negre. Tot això és el que ens interessa, per entendre qui tindrà major clusterització social en el moment
no? En el que fem una contracció de la mobilitat. Per tant, això vol dir que per cada regió estadística sabem d'on ve la gent, no només cap a on van, sabem d'on venen. Quan una persona ve, ve amb una renda incorporada, que és una renda que resumeix o caracteritza la seva regió estadística d'origen, que evidentment té una variància depenent de la regió de la qual prové, perquè hi ha regions més homogènies i regions amb una variància més alta, i tot això ho integrem i aleshores estimem quina seria una renda teòrica universal. Sabem que quan les coses es mouen, no només es mouen rendes, es mouen cultures, es mouen coneixements, es mouen altres coses. Aquí, la manera més fàcil en aquesta fase del projecte era caracteritzar-ho amb la renda, no? Caracteritzar-ho amb el diner. Que és molt fàcil de sumar, malgrat que pugui tenir altres interpretacions. No? Bé, aquest era una mica el punt d'entrada, o sigui, una mica com formulàvem la primera pregunta, tots els ingredients que apareixien, i a partir d'aquí identificàvem les dimensions del problema. És a dir, això eren les, no, els punts de partida, és a dir, com ens movem, aquesta mobilitat va generada per uns, una distribució en el territori dels usos, especialitzada, que fa que anem amunt i avall, no? I després això tindrà uns impactes en l'organització social, en algo tan evident com que gent diversa no es trobi mai dintre del territori, per tant, hi hagi una espècie d'estratificació social, no? I aleshores, a partir d'aquí vam començar a identificar quins són els temes que havíem de descriure o que podien ser rellevants a l'hora de definir aquests impactes de la reducció de la mobilitat. Per una banda, hi havia tot una cosa a descriure, que era l'habitatge. L'habitatge com una no? Com un condicionant d'aquest impacte, no? D'aquesta vulnerabilitat, perquè evidentment, i ja ho vam veure durant la Covid, i no fa falta només veure-ho a la Covid, però evidentment no és el mateix qui ha de fer teletreball en un pis de 45 metres quadrats, no? I viuen dos o tres, que qui ha de fer teletreball en una casa gran i generosa, no? Que per tant la dimensió de l'habitatge era molt rellevant per aquesta transició al teletreball i la contenció de la mobilitat, que també ho era la qualitat de l'habitatge. Mm-hmm. És a dir, que descriure la qualitat de l'habitatge on la gent està teletreballant és un aspecte clau. Tu, quan tens a la gent a l'estudi, a l'oficina, garanteixes unes condicions laborals satisfactòries, no? Quan la gent està bé, està en la sàpiga on, de sobte, també nosaltres havíem d'entrar a les cases de tothom de l'estudi per veure on estaven treballant i si estaven treballant bé, perquè de fet mai ens havíem preguntat, no? Si a casa seva si treballava, no? Ens hem de preguntar com és aquest entorn urbà. En el lloc on estan produint la contenció, tindran abastiment? Tindran espai públic? Tindran espai públic? Tindran capacitat, de fet, de teletreballar, si no poden a casa, podran exercir el treball en algun lloc del seu barri o el seu barri no està ni preparat per aquesta, no, per aquest treball ni per un abastiment correcte, no? La contenció de la mobilitat, en aquest cas, si el teu entorn urbà no t'ho facilita, ho tens difícil, no? Després està el treball com una variable clau de la contenció. No totes les feines podran contenir a llarg plaç la mobilitat de la mateixa manera. I aquí la renda no afecta, que és una cosa que és interessant. És a dir, un cirurgià i un paleta acaben contenint la mobilitat de manera... O sigui, són incapaços de contenir mobilitat, no? Han d'estar on-site, i la renda aquí no els hi afecta en un principi, no? Per tant, creiem que era necessari no assignar aquesta contenció de la mobilitat a la renda, sinó simplement mirar-ho amb el treball, quina era la composició de la feina, perquè per tipus de feina sabíem que seria diferent. I després el transport, és a dir, donat que no tothom contindria la mobilitat de la mateixa manera, no? I entenem que no serà possible, tenir un transport i una xarxa de transport accessible serà clau. És a dir, una manera, no? Una forma de vulneració serà que aquell que no l'ha pogut contenir la mobilitat depengui extremadament, no? del transport públic que no disposa, no? I per tant, aquí se'ns donava una reflexió que era important. Ara podem passar al portàtil, si us plau. És que ara això us ho compartiré des de, no? Us ho compartim, sí, des de la web. Des de la web. Sí, més que res, perquè veieu quina pinta fa. Ai, això com faig per fer... Bueno, faré mal... Vale, per tant, es nota que el projecte el pagava una fundació de Madrid, que sempre centrem el mapa a partir de... Ja arribes. Arribo. No, ho dic perquè ens sonaran, sí, més algunes coses, i aquí hi ha algunes cosetes més complexes que no es veien tant en els altres. Això són una primera sèrie de mapes exploratoris.
que ens descriuen amb una primera aproximació. La unitat d'anàlisi és això, és aquesta unitat en la que ens donen les dades de telefonia. Per tant, són aquests 5.000 habitants que queden continguts. I aquest és un mapa molt senzill que mira quin és l'espai a l'habitatge i la mala qualitat de l'habitatge. El poc espai a l'habitatge és una dada que la vam haver d'incorporar quan quasi estàvem tancant el projecte, perquè va aparèixer el cens del 23 i de sobte el cens del 23 sí que ens diu el nombre de metres quadrats per habitant de l'habitatge. Una cosa que abans no teníem. Teníem la dimensió de l'habitatge, teníem el nombre de components de la llar i per fi hem tingut això. Una cosa que és fantàstica perquè fins ara fèiem els creuaments una mica sapiguem que ens podíem equivocar i per tant tenim el que seria el hacinamiento, no? que és fantàstic. I després la mala qualitat de l'habitatge que prové del cadastre. És una dada que no s'utilitza tant, és a dir, quan accedeu al cadastre a través de la web no l'ensenyen, tampoc l'ensenyen quan accedeixes a través de l'Inspire, només obtens aquesta informació quan accedeixes a partir del protocol antic de cadastre, que és el CAT, que aleshores sí que tenim la qualificació de la qualitat que la dona el registrador amb uns criteris que no es coneixen, però que amb estudis previs sempre hem vist que funciona molt millor això que el certificat energètic, que correlaciona molt bé amb la qualitat, amb aspectes de qualitat que mesurem d'altra manera i, per tant, ens agrada molt aquesta qualificació de la qualitat que ens dona el cadastre. Per tant, aquí veiem en un mapa bivariat, no?, qui té bona qualitat de l'habitatge i qui té molt d'espai, no? O sigui, és claríssim en el nostre cas, i després les zones fosques a vegades tendeixen més a magenta, més a blau, a vegades són realment fosques i vol dir que tenen les dues males condicions. Estan mal en les dues coses, no? Ara, això... després, teníem aquesta idea que comentàvem ara del treball, no? És a dir, ostres... la dificultat per teletreballar. Aquí l'anàlisi va ser una miqueta més complicat. També gràcies al cens del 23, per primera vegada tenim el SENAE, no?, allò que classifica l'activitat econòmica, fins a tres xifres de secció censal dels que hi habiten. Fins ara teníem les empreses, les teníem, em sembla, per districte. I ara tenim els treballadors. Municipi. I ara tenim els treballadors, cosa que sabem que el SENAE sempre és una aproximació molt relativa, perquè dintre d'una empresa pot desenvolupar un rol molt diferent, encara que el SENAE de l'empresa sigui un. Però això ja ens comença a donar una caracterització molt important per saber quin és el tipus de feina. Aquí el que vam fer va ser una correlació múltiple amb totes les regions estadístiques per veure quin havia sigut el decreixement de la mobilitat en funció de la composició dels seus treballadors. No? I a partir d'aquí vam poder calcular uns pesos, no?, de quines activitats econòmiques tendien a reduir més la mobilitat i quines altres activitats econòmiques reduïen menys la mobilitat. I per això vam descobrir que almenys si intentàvem predir, no?, la reducció de mobilitat per activitats úniques, hi havia bastant de soroll, si ho feien per conjunt d'activitats, doncs la cosa funcionava. Per tant, a partir d'aquí vam fer un índex que va del 0 a l'1, segons quin és el teu mix de feina que tens, quina serà la teva tendència en reduir mobilitat. Cosa que ja ens comença, no?, dintre d'aquestes capes, ja ens comença a portar quantifiquem d'alguna manera tot això d'aquí, no?, que és molt difícil de descriure, que són totes les activitats de CNAES, les reduïm a un únic número que, evidentment, en el territori acaba tenint una descripció diferent, depenent del lloc, no? Però ja ens funciona prou bé. Sí, és un dels primers mapes on es comença a veure aquesta bretxa molt clara entre les àrees urbanes i les àrees rurals. És a dir, que aquí doncs, sí que hi ha un condicionant molt fort, no solament per la tipologia de treball, sinó també ara, com veurem, més endavant amb el tema del transport públic. El mapa aquest es carrega a mitges, veig. Bé, després, un d'aquests altres factors que dèiem abans, que és dir, bueno, com és el teu entorn urbà, no?, en funció de les necessitats quotidianes que puguis tenir, vam fer... Això és molt complex, perquè aquí hi havia el risc d'acabar fent allò de la ciutat dels 15 minuts, no? Començar a apuntar totes les coses que tens al voltant, amb les seves característiques, quan aquí la voluntat era veure més si el teixit urbà estava preparat per acollir les activitats, que no si les teníem, per dir. És a dir, si teníem locals comercials
preparats per a l'abastiment que no si efectivament teníem un súper o tenia una botiga de cigarros electrònics, no? És a dir, aquesta era una miqueta la idea, no? O si teníem oficines que després estan utilitzades per unes altres coses o no. Per tant, volíem més la capacitat, no? que és la que ens queda descrita per cadastre. Aquí el que fèiem, el càlcul és molt, o sigui, és molt raro, per dir, és molt raro, és lleugerament complicat, on es mesura per cada habitatge quina és la proximitat que té a cada una de les parcel·les que té un quilòmetre i on ponderem la quantitat de superfície respecte a la distància que separa aquesta llar d'aquesta parcel·la. I d'aquesta manera podem veure els metres quadrats de llar que disposem, com estan servits, ja sigui pel treball, on hem ficat oficina i indústria, o ja sigui per l'abastiment on hem ficat els usos comercials. Per tant, amb aquest petit balanç, un altre cop, amb un mapa bivariat per fer una representació gràfica així de primeres més entenedora, veiem on tenim més proximitat a la feina, que seria el blau, per tant, més blau vol dir que tens més sòls en el rati de quantitat de superfície d'habitatge, superfície d'oficines, indústria, en tens molt, no? I després l'abastiment, no? Vol dir que en proporció als habitatges, la teva superfície d'abastiment quina és. No? I per tant, era aquesta la descripció on ens veieu, no? I podem veure barris que no tenen accés al treball, per dir, en proximitat, no? Barris que no tenen accés a l'abastiment, en proximitat, no? que han de produir grans desplaçaments perquè el rati, no? d'habitatge i en aquestes superfícies és molt, molt baix. L'altre, que em semblava també interessant, era aquest, el de les xarxes de transport. Es carreguen avui sí, així a trossos. Vale, el de les xarxes de transport feia... Potser... Si ves tan al gris a l'anada. No, és que... A l'anada. És que jo crec que la referència de Barcelona en serà més clara sempre. No, tenim trossos del mapa que no es carreguen avui. La xarxa de transport, que és el que miràvem. Nosaltres teníem tenim la matriu de mobilitat que heu vist al principi, punt per punt, origen, destí, sabem d'on ve i on va la gent. I aleshores, què és el que fem? Nosaltres mirem si tenim una infraestructura de transport públic que ens comunica aquests dos punts, per tant, amb un indicador que és els viatges accessibles en transport públic, o mirem quina proporció de tots els viatges que es realitzen es poden cobrir amb transport públic i ho fem viatge per viatge. No ho fem, tinc 5 destinacions i si cobreixo la meitat de les destinacions, no. Tinc 200 viatges cap aquí, 300 cap allà, 100 cap allà, no? Per tant, viatge per viatge, podem dir quin és el percentatge que podem cobrir amb una xarxa de transport públic. I després, el que mirem és quin és l'esforç en l'utilització del transport públic. És a dir, fem la comparació. Quan trigues, no? Quan trigues més? Quan trigues fent aquest trajecte amb cotxe i quan trigues fent-ho amb transport públic. Vale? Comparem i ho fem per un dimecres típic, em sembla que era d'un setembre, vale? En principi normal, era fora de calendaris sí. Raros, i perquè tothom arribés a les 9 del matí a la feina. Vale? Perquè aquí, quan fem la comparació de temps, ho hem de fer amb el model real, no? De si hi ha atasco, no hi ha, no? Si hi ha bus, no hi ha bus, no? I per tant, el que ens va semblar correcte en aquell moment era fer-ho en un dia típic i aleshores allà calcular-ho. Utilitzant no, les rutes de Google. Sí, i en aquest cas l'única eina que tenim disponible és l'única dada que no és oberta en el projecte, que és Google, que és el rutejador de Google que et diu quan trigaràs en cotxe. I a partir d'aquí podíem fer aquesta comparativa i vèiem quan el transport públic i el cotxe estaven a quasi 1-1, quan el transport públic triga 1,5, dues vegades més 4. Que el cotxe. En alguns llocs, evidentment, d'Espanya triga 3, triga 4, no? I, de sobte, aquests números poden disparar-se molt perquè, evidentment, hi ha un autobús entre dues localitats que només surt a les 7 de la tarda, no? I aleshores hi ha xifres que es disparen, no? Per tant, amb això ja podíem veure, no? D'alguna manera, quina era la teva connectivitat. Quan tenim la taca grisa, vol dir que aquí no hi ha directament ni transport públic. Vale? Aquí tenim metros, trens, autobusos. Per tant, són zones totalment desconnectades. I
Després teníem una part que és molt important de tota aquesta feina que està latent en moltes... Oh, no sé què li està passant al... Vale, ara ho tenim. Perquè mira que l'hem parlat abans. Bueno, aquí es veu mig dibuix. Mira, aquí... Què és el que tenim aquí? Aquí és una cosa que ens semblava molt, molt important fer, que era que per algunes avaluacions poder definir regions funcionals. És a dir, entendre que el municipi no és la regió funcional d'anàlisi, que tampoc és la província, no? I que teníem un material que aquí era clau, que era la matriu de mobilitat, el que ens pot dir quines zones del territori estan treballant de manera conjunta, no? I que, per tant, és allò que està, allò que la mobilitat connecta, allò que, d'alguna manera, treballa junt. Això, sobretot, ens apareixia aquest dubte amb les composicions d'usos del sòl, perquè enteníem que potser hi ha un que té molta oficina i poca residència, però evidentment col·labora o participa amb un que té molta residència i poca oficina, no? I que després ve un altre que el que fa és posar molt d'abastiment i una miqueta d'habitatge, no? De residencial. Per tant, aquesta idea de que els usos s'anaven combinant i compartint amb una regió que no és perfecta, és a dir, que no és la... És a dir, que no és homogeni. El mix funcional de Barcelona i regió metropolitana no és el mateix que el mix funcional doncs, de Sòria, en la regió en la que estigui, no? Perquè cadascú té unes proporcions diferents. Barcelona funciona amb un 10% d'oficines i un 5% de comerç, i en regions que funcionen amb un 3% de comerç i amb un 12% d'oficines. I aquests són els seus equilibris funcionals i, per tant, no hi ha una mixtura única en tot el territori, que sigui la bona. Dependrà de què treballes, com distribueixes i com funciones. I això ens era molt important perquè a partir d'aquí hem pogut fer els balanços de dir quina és la teva mixtura d'usos i quin és el teu equilibri d'usos. Hem dit, ostres, tu com ets d'usos? Jo tinc 30 d'oficina, però la meva regió funcional té 20. Per tant, vol dir que jo estic aportant molt d'això i aporto menys d'altres coses, no? I aquest desequilibri respecte al mix de referència ens semblava que era un bon indicador per explicar com de descompensada estava una regió, per explicar... I els límits de la regió? Clar, els límits de la regió són les àrees estadístiques de referència de partida. Exacte. Al final, aquí la... És a dir, és la mobilitat. La geometria subjacente, allò que t'acaba apareixent, sí, és que no són seccions censals, no són districtes, són aquestes regions que s'han utilitzat per la telefonia, on nosaltres allà dins comptem els usos. Per això ens va molt bé tenir el cadastre descarregat totalment a part i no utilitzar les explotacions que fan alguns i aleshores poder utilitzar aquesta regió com a regió estadística. Però és a dir, és la mobilitat qui defineix aquesta regió funcional a partir de la qual després es mira el mix del, sí, el mix dels usos. I aquesta regió té alguna cosa a veure amb els 5.000 habitants? O no, és una altra cosa? Cada regió administrativa de telefonia, vale, que no és... Allò sí que té a veure amb els 5.000 habitants. I en aquest cas és com entre aquestes regions de 5.000 es van intercanviant les mobilitats. No? Aleshores veiem, doncs, en el cas de Catalunya, doncs els vallesos funcionen, no? D'una manera totalment desconnectada del litoral, en canvi veiem Vic-Manresa, no? Que tenen una relació molt forta de mobilitat, és a dir, al final són aquests moviments diaris que tots nosaltres fem els que ens acaben constituint uns àmbits de referència dins del territori, a partir del qual nosaltres fem tota aquesta, no? Anàlisi dels usos, no? Que és això que allà, no? Es veu una miqueta... Per tant, amb això és el que eren com uns, la segona fase de l'anàlisi, on ja estàvem produint unes primeres aproximacions, no? Aquests condicionants del problema. Però després ja, aquí va passar una cosa, no? que va haver un moment de tancament intern, on vam intentar fer diferents possibilitats de què podíem fer amb aquestes dades. Vale? Tenim una descripció que està de la realitat, fet d'aquesta manera, identificant els forats, com sempre. Aquí la clau de les dades és saber sempre
què és el que estàs descrivint bé, què és el que estàs descrivint malament, i simplement no ficar els peus allà on algú veus que va coix, vale? Perquè no hi ha anàlisi de dades que sempre sigui segur, simplement has de saber on estan les certeses i on et pots recolzar. I vam fer diversos experiments. Vam intentar, per exemple, fer fins a quin punt les variables urbanes podien predir la contenció de la mobilitat. Vale? És a dir, si la meva composició del sòl podia predir si jo en algun moment contenia la mobilitat o no. Això no va donar resultat. Què és el que funcionava realment per predir la contenció de mobilitat? Si ho fèiem passar per models predictius, funcionava la teva activitat laboral, que és bàsicament el que va passar durant la pandèmia. Qui tant treballava, doncs, això, de paleta o de cirurgià, doncs no contenia, no? I qui feia urbanisme podia estar a casa, no? I estàvem allà fent plànols bé, no? Per tant, vam constatar això, vam poder fer altres models que són models d'anàlisi que són, com es diu això en català? Són regressions de distàncies invertides, on d'alguna manera intentem analitzar com allò que està més lluny ha motivat un desplaçament tan fort, no? És a dir, quan algú es mou molt en el territori, vol dir que en aquell, a la finca està fort del territori, hi ha alguna cosa molt interessant que fa que aquesta persona es mogui. Per tant, és una carència molt potent, no? I no l'hem de menystenir. És a dir, són aquestes petites excepcions llunyanes les que caracteritzen les carències del meu àmbit, no? I ho mesurem de manera inversa. Aquí què va passar? Ens va passar que, clar, és una matriu de mobilitat, aquí es registra el major desplaçament que tu fas al dia, és a dir, si algú d'aquí feia tres desplaçaments no es veu, només es veu el seu desplaçament més important, i el que sortia és que, evidentment, si tu no tenies espais de treball, aleshores era molt fàcil predir que t'anaves a moure. I que si tenies espais de treball, aleshores podíem predir de manera incerta que et moguessis i et desplacessis durant el dia. Per tant, sortia una obvietat com una casa. Està bé, les obvietats van bé per validar que la dada funciona. També t'expliquen que potser no fa falta fer d'això una conclusió, sinó un procés de validació, no? Aleshores, aquí és quan realment vam arribar a la conclusió, i aquí el comitè ens va acompanyar a intentar construir uns indicadors. No? I van dir, ostres, deixem-ho com una pregunta més oberta, és a dir, no... I ara sí que mira, em torno al PowerPoint, si us plau. Són les 7, eh? Jo no estic... Ostres, bona. A veure, yes. Aleshores, aquí el que vam dir va ser, anem a fer un indicador compost, després hi ha uns indicadors, un compost, uns clústers, vale? Però on reflexem aquestes idees, i que d'alguna manera no definim la conclusió final. No definim quin és el, no? quin és aquesta, no definim el mix urbà ideal, no definim allò que realment caracteritza la mobilitat, sinó expliquem quines seran aquestes carències identificades. I per tant ens quedava els 7 indicadors en els que ens recolzem al final, són la manca d'espai a l'habitatge per identificar una vulnerabilitat, la mala qualitat de l'habitatge, que ja l'heu vist en no? quan parlàvem del cadastre, l'alta dependència a la mobilitat laboral. Això és molt important, no? Són aquells que no podien decréixer la mobilitat pel seu CNA, que era important. La baixa accessibilitat al transport públic, qui no té possibilitat d'anar amb transport públic al lloc de feina, perquè tenim la matriu i és possible. La falta de mixtura per al treball i la vida quotidiana, ho hem vist, era aquell mapa bivariat, no? On, depenent de què teníem en proximitat, no? d'habitatge i de treball i abastiment. L'accés de mobilitat. Això és una capa que no ha quedat explicada anteriorment, però qui són aquells que es mouen per sobre de l'esperat? És a dir, qui té un excés de mobilitat per sobre de la mitja i per les seves característiques? Per tant, presenten un comportament excessiu i, per tant, vol dir que reduir-los s'hauran de reduir molt més que la resta. I després el risc de segregació social, que és un d'aquests primers mapes que hem vist al principi. Tota aquesta gent que al quedar-se tancada al barri deixarà d'estar en contacte amb rendes més altes o amb una major diversitat de rendes i, per tant, hi ha un risc de que hi hagi menor mobilitat social. No? Tot això es construeixen els 7 indicadors, tot això veu de les fonts de dades anteriors, per això aquesta part preferíem entretenir amb l'altre i això en una mica més lleugers, perquè són coses que hem vist, la dimensió de l'habitatge. Sí, però és a dir, jo crec que aquí aneu buscant amb els titulars, és a dir, no? Veiem que el 36% de la superfície, no? És això, no? De la població viu en habitatges de menys, és a dir, menys de 30 metres quadrats,
no? Per habitant. Sí. No? O que el 57% de la població espanyola viu en habitatges de mala qualitat. És a dir, que jo crec que aquí també hi ha un esforç, no? per intentar començar i apuntar les línies d'intervenció de manera molt clara, no? I veure realment l'impacte aquest sobre qui s'està produint. L'alta dependència de la mobilitat laboral, en verd és qui pot contenir mobilitat, no? Barcelona, clar, sí, som una ciutat, allò que ens dediquem majoritàriament permet la contenció de la mobilitat, no? La baixa accessibilitat al transport públic, qui està verd està bé, qui està vermell està malament, també falta de mixtura pel treball i la vida quotidiana, no? I això era aquest desequilibri entre la teva composició d'usos i la composició d'usos de la teva regió funcional, no? L'accés de mobilitat, no? I el risc de segregació social, que en aquest cas és claríssim. Barcelona sortia molt fort, Ciutat Vella, no? Després sortien altres barris amb menors intensitats, no? I, però bueno, hi havia uns punts calents que eren molt, molt evidents, no? I després de tot això fem un índex composat. I aquí també se'ns obria un altre cop el debat amb quin criteri hem de sumar totes aquestes capes. Això, sempre que hi ha un índex composat es munta ja una pel·lícula. I ho vam deixar de la manera més senzilla possible, que era que cada factor sumés 1, més 1, més 1, més 1. És a dir, no vam ponderar per pesos cap dels components. Bueno, és a dir, de fet, després d'aprovar tot, no sé quantes maneres, no? Al final vam acabar decidint una realment senzilla i que ens permetés explicar bé l'indicador. Sí, és a dir, ens vam garantir que tots els ingredients de l'indicador no estiguessin autocorrelacionats, per dir, o sigui que no fossin redundants, o sigui que fossin complementaris. Vam mirar que si utilitzàvem altres mètodes de ponderació de pesos, si guanyàvem explicabilitat o no. És a dir, és una cosa, per exemple, utilitzàvem un mètode bàsic, que és de PCAs, ens sortien algunes interpretacions que podien ser confuses pel lector que no està versat a l'estadística, i és que sortien variables anticorrelacionades per un fenomen molt clar, i és que l'accés a la mobilitat està totalment anticorrelacionat amb la dimensió de l'habitatge. És a dir, més lluny te'n vas d'una xarxa de transport públic, els habitatges són més grans i més barats. I aleshores això ens podia donar alguns fenòmens antiintuïtius per algun tipus de lectors, i vam veure que si ho deixàvem 1 per 1, 1 més 1 més 1, diguem, no? Un pes sense ponderar, doncs quedava prou bé, sempre entenent que això el que ens ha de servir, no? L'índex composat, és poder entrar, no? I aprofundir en la lectura dels 7 indicadors. Aquest és un resum, més que res per entendre que darrere de cada valor, que potser el valor final és 0,5, el valor de vulnerabilitat, bé, podem tenir moltes geometries. Aquí es veu millor. Ah, sí. Vale. Bueno, és el mateix valor, sí. Sí, no? Sí. Ah, vale, sí, aquests tots estan al 60, 65, bueno, menys l'últim, no? Però com cada valor, que aquest seria el valor global, no? Un 60 de vulnerabilitat, no? Perquè estem sumant les 7 capes, com al final tenen geometries diferents, perquè un va coix de transport, l'altre va coix d'usos, l'altre va coix d'habitatge, no? I cadascú té una manera de ser diferent. I com aquesta manera de ser diferent, no? Com aquesta diferent geometria de la vulnerabilitat, la caracteritzàvem amb uns clústers, no? Simplement agrupacions de vulnerabilitats similars, no? Que en aquest cas ens van sortir 8, els vam caracteritzar després per fer una descripció, però en sortien aquests. D'aquesta manera, jo crec que... Ah, sí, ara m'havia saltat això. Fem aquesta caracterització dels indicadors, passem a l'índex composat, descripció amb clústers per veure quines són les similituds entre diferents zones vulnerables, no? Entre les diferents vulnerabilitats. Els clústers estan endreçats a menys vulnerables a més vulnerables, perquè al final cada clúster tenia un nivell diferent de vulnerabilitat. I després, una cosa que és la que ens va la comprovació final, és que en tot l'estudi, en lloc, hi ha cap mena de menció de la renda, només ni de nivell d'estudis. Només en aquest primer exercici, no, d'entendre com pot canviar la mobilitat social, però en cap dels indicadors hi ha la renda com a tal. Sí, però aquell no t'explica no, no, no. Renda, o sigui, tal com està, només cal sumar mobilitats. No? Per tant, la renda mai apareix com un indicador, pròpiament, no? Que està incorporat, i per tant, això havia sigut una cosa que havíem tingut molta cura, que no se'n sumés enlloc, perquè així al final poguéssim avaluar com aquest, no? Com aquest indicador de vulnerabilitat correlacionava o no amb la renda, i el que ens va sortir
ens va sortir una correlació bastant forta, vale? És a dir, aquí tenim la, la renda per unitat de consum, que és el terme que utilitza l'INE, no? Que seria cada, cada persona de l'habitatge ponderat si és un nen o una persona, quina és la renda que li correspon, per l'índex de vulnerabilitat, no? On veiem que a major renda, menor vulnerabilitat. Això estava bé, és a dir, són aquestes verificacions que has de fer, perquè potser surt al revés i has de canviar de pantalla i passes a una altra cosa, no? En aquest cas està bé perquè, clar, veiem clarament que tots aquells teixits que tenen persones amb, amb situacions vulnerables, és a dir, que tindran frecs per a un canvi de model en el que, o, en què ens mourem menys, tenen desavantatges de renda, no? Tenen dificultats per produir aquesta transformació, mentre que aquelles persones que menys han de transformar-se, menys hauran d'adaptar-se, són les que de fet tenen més facilitat per adaptar-se, no? Per tant, la teva capacitat d'adaptació és inversament proporcional a la teva necessitat d'adaptació, i aquí és quan això és el que d'alguna manera oferíem com a resultat, no? De l'estudi, per veure una primera conclusió que veiem que aquest canvi succeirà, és a dir, no és un canvi que passarà, sí, no, no passarà, sembla que anirem. Potser no tindrà la, ben bé la geometria que hem vist ara, perquè segurament com vam contenir la mobilitat durant aquells dies no serà com ara paulatinament l'anirem contenint, ara el factor temps i com això es produirà al llarg del temps serà diferent, però hi haurà una contenció. I el que veiem és que aquest canvi l'haurem d'acompanyar, perquè si no l'acompanyem vol dir que tindrem un problema de conjunt, tindrem un problema de segregació social, perquè uns transitaran molt ràpid aquí, els altres no tenen cap mena de transitar cap a un model, no? De reducció de mobilitat. Per tant, o no reduirem finalment la mobilitat perquè tenim aquest inconvenient d'aquí, o la reduirem i al final estarem incrementant les, no? les vulnerabilitats, no? la diferència social al país. L'estudi, només a moda de tancament, el que aporta és tota la dada utilitzada està en obert a la pàgina web per descarregar i documentar. Encara l'estem documentant, o sigui, encara hem de fer un parell de sentades per acabar d'explicar bé els indicadors, com es calculen algunes coses, però la dada hi és i una primera descripció que per qui entén ho entendrà, però ara estem intentant fer-ho més didàctic, es troba. Tenim les cartografies que es poden consultar a través de la web, és a dir, tot el que heu vist i alguna coseta més està a la web, i després hi ha un document final, que és el de recomanacions, que és el que vam, no, una miqueta amb el comitè, intentant també agafar la gent de la Fundació, veure com podíem, no, traduir tot això en recomanacions, aprofitant que és una fundació que té un patronat així important, doncs vam dir, home, com això sabem que ho traslladaran al patronat, doncs hem de dir alguna cosa, no? No només explicar aquestes coses. Per tant, els vam dir, no, coses de... Sí. Deixem de fer habitatges sempre més petits o no ens posem el llindar sempre tan baix en la dimensió de l'habitatge, perquè anem cap a una tendència en què si volem contenir mobilitat necessitarem habitatges més grans. No podem fer teixits urbans sense treball, és a dir, no podem deslocalitzar el treball del teixit urbà perquè hem de col·locar alguna cosa, ja sigui un coworking, ja sigui unes petites oficines, no podem pensar que continuarem anant a la feina, tindrem espais com a mínim intermitius, no? Que tindrem també, no podem fer teixits sense vestiment, que és una cosa que sembla natural. O jo crec que quan estem per aquí sembla molt normal, te'n vas per altres bandes d'Espanya i encara hi ha molt teixit sense vestiment i que es fa sense vestiment i que es pensa que només una petita activitat de vestiment ja donarà tot el servei al barri, per tant no és suficient. I algunes coses sí, així senzilles, bueno, està tot ja a la web i jo crec que aquí ja paro, he vist que prenia una nota, així que feu les preguntes que cada considereu. Bueno, ja som bastant sols. Anem a seure allà. Voleu seure o què? Estem... Sí, a mi... En aquests indicadors que heu posat com a mena de conclusió, jo voldria afegir, bueno, com que ho sabeu perfectament, l'any 29, amb el New Deal, a Roosevelt li interessa molt el treball que ha fet urbanístic el Frank Lloyd Wright de la ciutat dispersa, i diu, ja en va haver una ciutat dispersa, diu, perquè els russos han fet la revolució russa l'any 17 perquè estaven tan junts, millor que estiguin dispersos.
I això ha anat molt bé perquè genera una manca de cohesió social. A més, el Roosevelt va dir això és feina per la General Motors i per la Ford, va reduir el transport públic i va potenciar el transport privat. L'Abercrombie a Londres va fer absolutament al revés, va dir jo no vull caure en l'error de l'Sproul, i jo doncs les New Towns, doncs, la gent anava doncs, al centre de Londres amb el ferrocarril, i el 90% de la gent que arriba al City de Londres ho fa amb transport públic, i el 10% restant, 5% amb bicicleta i 5% amb cotxe, que és molt car. El Franco va agafar aquest model, diguem-ne, dels Estats Units, amb el 7-600 i la parcel·la de l'urbanització, i això ha fet doncs, que arreu d'Espanya hi ha tot una colla d'urbanitzacions que ja, a més generen segregació social. Algunes urbanitzacions doncs, amb un guàrdia que doncs, dificulta l'entrada d'altres persones. El que vull dir amb tot això és de que doncs, el transport públic o el transport privat en el cas genera diguem-ne, una dicotomia claríssima, i a l'hora doncs, d'aquesta mobilitat la gent d'una urbanització perifèrica, doncs, que n'hi ha moltes a Catalunya i moltes a l'estat espanyol, doncs no té un minibús que vingui a casa seva, sinó que ha d'agafar el cotxe, i doncs, després doncs, amb un park and ride potser doncs, agafar un transport públic o no. El que vull dir és que a mi això és una part concreta. Pel que fa al teletreball, doncs és cert que hi ha molta gent doncs, a Barcelona que connecta doncs, amb Estats Units, teletreballa amb Bèlgica, amb Holanda, amb Copenhague i amb altres coses. Pel que fa referència a la mobilitat, a mi penso que aniria bé incloure aquest concepte de que certes decisions urbanístiques han generat una manca de cohesió social tremenda, han generat una segregació doncs, molt forta que es produeix i que dificulta molt la mobilitat dels treballadors a l'hora doncs, de poder anar en un lloc doncs, o en un altre perquè doncs, que han d'agafar el cotxe privat, i això doncs, vol dir calés, vol dir diners, el transport públic mai els hi arribarà. Vull dir que aquesta component urbanística que hi ha a la base de la mobilitat que heu estudiat vosaltres, jo penso que és un element important doncs, a explicar i a tenir en compte, perquè la ciutat és un negoci per les grans immobiliàries i pels grans grups inversors, i aleshores doncs, l'actual societat està absolutament segregada amb les ciutats i el territori, amb les gate communities, amb aquestes urbanitzacions tancades, o bé doncs, urbanitzacions que estan pràcticament buides o que s'estan buidant perquè la gent no té diners, diguem-ne, ni l'Ajuntament té diners com per pagar-ho tot. Vull dir que aquesta component, diguem-ne, que està a la base de la mobilitat, m'agradaria també doncs, que constés o que la tinguéssiu en compte, suposo que ja ho heu tingut en compte, però que a l'hora dels indicadors suposés, diguem-ne, una crítica constructiva, a dir, de la manera que s'ha urbanitzat a l'època del franquisme, i alguns ajuntaments encara continuen amb aquesta urbanització dispersa perquè en el capital li interessa molt aquestes gate communities, doncs, home, això doncs, és un tema, jo penso, interessant, que amb l'interès del treball vostre, jo penso que seria un complement que sí. Caldria tenir-lo en compte. De fet, ho hem passat molt ràpid, però quan explicava el Pablo, no? hem diferenciat com 8 tipologies diferents de models urbans, no? I al final la mobilitat és un factor molt determinant, i el que dius tu, no? Aquesta dicotomia entre transport públic i transport privat ve implícita a moltes de les formes urbanes que venen aquí representades. Les dos d'aquests clústers, de fet, nosaltres els hem dit, no? L'Espanya desconnectada i l'Espanya muy desconnectada. És a dir, estan clarament, jo crec, no? dibuixats en els punts del territori on això succeeix. Sí, jo crec que el punt de partida de l'estudi volia entrar directament a identificar les vulnerabilitats futures, no? O sigui, la mètrica pròpia de la vulnerabilitat social, perquè aquí fem un indicador estimatiu a futur d'allò que passarà, per tant no hem mesurat si hi ha vulnerabilitat efectiva pel canvi, identifiquem les barreres o aquelles coses que ens la provocaran, no? A l'inici sí que volíem, vam veure que era difícil, i ara és quan veiem que amb la dada que ara sí tenim, perquè ara s'estan publicant sèries que en aquell moment no teníem, podem filar més prim i podem fer evolucions. Clar, l'objecte és, o sigui, o la clau del joc és la de mesurar, no? Mesurar amb dades. Vull dir que hem d'anar-nos a la sèrie històrica que ara tindrem de 4 anys
que fa dos anys teníem sèrie històrica d'un, no? Perquè sempre tens l'any un curso menos uno, no? I aleshores ara sí que sembla que això podria ser possible i poder analitzar com les evolucions de renda, per exemple, vagin correlacionades amb el teu decreixement propi de mobilitat i amb el teu propi servei, no? Perquè és el que dius, no? O sigui, hi ha una cosa implícita, no? En el com ens movem, no? I en funció de com és el nostre territori, no? La distribució urbanística i les vulnerabilitats que ens vindran. Sí, i de fet jo recordo en les converses, sobretot amb el Carles, que va arribar un moment de dir hem de fer un indicador de forma urbana o de compacitat, no? O d'alguna manera, no? Que ens expliqui precisament aquestes lògiques diferents al territori. I bueno, intuïem que estava implícit en molts dels altres indicadors, no? I al final no el vam desenvolupar. Sí, no? Sí. Sí, bona tarda. Una vegada més felicitar-vos, com sempre, que ja és reiteratiu. No, dos aportacions, una més micro i una més macro. No? És a dir, dels temes aquests de vulnerabilitat, portem ja molta cosa escrita. No? Jo diria que hi ha com dos referències clares per a mi, una, o tres referències. Una que se'n diuen Llei de Barris, d'acord, que té 16 indicadors, uns indicadors ponderats sobre urbanisme, sobre economia, sobre demografia i sobre condicions socials, 4, 4, 4, i això et donava uns indicadors. Després hi ha una altra cosa que són els programes EDUCI, que jo crec que era una mica un cachondeo, i ho dic així de clar, no era tan transparent com la Llei de Barris. I després hi ha el model francès, le cagoyage. Els francesos només tenen un sol indicador, és on estan els pobres. Per tant, de què m'ha de servir tota aquesta història? O jo crec, d'alguna manera, és que si fóssim França i tinguéssim un estat que procura per les aportacions col·lectives pel conjunt de tot de les 3.000 aquestes seccions o unitats que heu detectat vosaltres, no? Si fóssim França, que ells tenen un cagoiatge, ells tenen un sol indicador. Només poden accedir a les ajudes de l'ANRU, de l'Agència Nacional de Renovació Urbana, aquells quadradets de 200x200, que la renda sigui un 60% inferior a la mitjana francesa. Ja està. Si la mitjana francesa són 20.000 euros, en allà on no es cobren menys de 8.000, i si cobres més de 8.000, ja no tens dret a entrar. És a dir, les ajudes de l'Estat són per als pobres. És així de clar. I a partir d'aquí, munta tu com vulguis. Jo crec que estaria bé, per una part, aquesta cosa més micro, no? com jo trobo que estaria bé més clar el treball que heu fet, baixant el nivell de... del centenar de projectes de la Llei de Barris, no? Si els vam donar bé o no els vam donar bé, per dir-ho d'alguna manera, si no estàs en els nivells vostres, posa la cartografia aquella molt bonica del magenta i el verd, si pots, aquella que era l'Espanya desigual, no sé si estaven aquí o no estaven. Aquesta que és molt, molt, molt bonica. Molt bonica aquesta cartografia. Em sorprèn algunes coses que diré a continuació, d'acord? Em sorprèn alguna cosa d'algunes comentaris. És a dir, un element seria fer servir això de tester de la Llei de Barris. Si en allà on té la Generalitat, que va fer un gran programa i una gran ajuda, coincideixen en el que aquí són, entendria, vermelles, perquè seria que són les vermelles són les que estan pitjor, per dir-ho d'alguna manera, pitjor respecte al conjunt de l'Estat espanyol, d'acord? L'altra, la macro, que m'interessa molt, l'article 149 de la Constitució diu, apartat 1, primera, el Estado tiene competencia exclusiva sobre las siguientes materias, la regulación de las condiciones básicas que garanticen la igualdad de todos los españoles en el ejercicio de los derechos y en el cumplimiento de los deberes constitucionales. És a dir, hi ha un article, el 149, que és molt lluny, que diu, todos debemos ser iguales. I aquesta cartografia no diu todos somos iguales, no? Aquesta cartografia diu somos muy desiguales, muy desiguales. Hay unos que tienen mucho y unos que no tienen tanto. I, per tant, l'agrupació d'aquestes 3.000 unitats amb les 17 comunitats autònomes, no? Ara imagineu-vos que fem aquest exercici de concentrar-ho en 17 comunitats autònomes, ens diria quines comunitats són verdes, quines comunitats són... Estaria bé, també per saber quines són les comunitats que, diguem-ne, que estan més en termes globals i vulnerables. I la sorpresa és Galícia, Astúries i Cantàbria. Veig massa verd, i ho dic perquè conec una mica
Cantàbria no, conec una mica Astúries, conec una mica Galícia i em sorprèn la quantitat de verd que hi ha a Galícia, que no entenc per què surt, però no és la imatge que jo tinc. I més, per exemple, Astúries és una comunitat menguante. Astúries, recordo que em deien, diu, escolta'm, lo que ahora os pasa en el Estado español, que perdéis población, nosotros en el año 1985 éramos 1.100.000 y ahora somos menos de 1 millón. La gente se nos va. La gente, és a dir, debería salir muy roja Astúries. Per què? Perquè hi ha tota la crisi de la mineria, tota la crisi de la siderúrgia, tota la crisi industrial, etc, etc. Jo sempre he pensat, Astúries els aniria millor si fossin a Espanya que si fossin una comunitat, perquè el problema de la siderúrgia no sé què si és un problema de l'Estat, és molt més fàcil que és un problema de la comunitat, no? Bueno, aquestes dos, una cosa més micro i una cosa més macro, sí, eh? I felicitats, jo, eh? Jo crec que està connectat les dues coses, perquè el que fa és que a l'estudi al final el que pesa molt és la mobilitat. Correcte. Aleshores, pesa molt el tenir una matriu de mobilitat d'entrada. Això què provoca? D'una banda, que estem parlant de vulnerabilitat futura, no actual. Correcte. I aquesta és la part esotèrica de l'assumpte, perquè dius, no és la teva carència actual, és el teu risc a tenir carències en el futur. Per tant, sí que és interessant contrastar amb Llei de Barris, perquè hi haurà algunes zones compartides, el Raval surt, no? O sigui, és en totes les fotos, facis el que facis, estudi del que facis, et surt el Raval, hi haurà zones que potser no sortiran, perquè no presenten vulnerabilitat, perquè nosaltres hem detectat una vulnerabilitat futura, però avui en dia no la tenen, la tindran per la seva composició, perquè som cirurgians, per dir, que no tenen accés al transport públic i que algunes situacions més. No? És a dir, hi haurà alguns que sí que estaran en aquesta línia. Tota aquesta manera de pensar, jo crec que està bé l'exemple que poses de l'indicador francès, perquè nosaltres tradicionalment, com mai hem tingut la informació de la renda, el que hem fet és inventar-nos sistemes de vulnerabilitat que intentaven d'alguna manera aproximar-se a la renda. Això ha produït coses positives, que hem pensat que la vulnerabilitat no era només la renda. És a dir, que avui l'índex de pobresa d'Espanya no es basa en si estàs un 60%, es basa en quatre cosetes més, ¿vale? Que només te'l calculen per comunitat autònoma, perquè els altres ara la renda sí que està a secció censal, però els altres quatre ingredients no ho estan, però almenys ens dona aquest matís, no és només estar per sota d'un 60 de la mitjana, no? Apareixen uns altres ingredients que estan molt bé, perquè serà el teu cost de l'habitatge, serà unes condicions d'entorn. Que també aquestes condicions d'entorn és el que en aquest projecte va identificar amb més intensitat que la Llei de Barris. Això, quan dius lo de Galícia, Cantàbria, Astúries, totalment. Jo crec que és de les coses que hem estat més així mirant què passa i pesa la mobilitat. Sí. Per què? Perquè tenen molta capil·laritat de Galícia, la xarxa de transport Astúries, públic. Malgrat molts temes, el transport públic és molt capil·lar, amb una freqüència baixíssima. ¿Vale? És a dir, que entre un poble i un altre tens un al dia o cada dos, per dir. Però tens la xarxa de transport. I això hi ha un indicador que ho ha ponderat positivament. No podíem mesurar freqüència, perquè si haguéssim mesurat freqüència tindríem molts municipis amb freqüència zero i van dir no, van dir accés. No? I per tant que hi hagi una infraestructura, no mesurarem el servei. I per tant tots aquests servei en tenen, és baix, però en tenen. Ja ens va passar. Sí, ja no, sí. No? I després també teníem algun altre indicador que ells ja tendien a tenir una baixa mobilitat. Vale? I aquesta tendència a la baixa mobilitat feia que de partida, al tenir-la baixa, no havien de contraure tant. I ens surt, i aquí ens apareix la pregunta, ostres, potser, i ho veurem i discutirem en el futur, si resulta que han agafat avantatge d'això. Perquè potser resulta que tenen una certa avantatge estratègica i ara no se la veiem, ara ho estem veient. Clar, com zones van endarrerides en alguns aspectes, però potser de sobte veiem. Aleshores, per nosaltres també ha sigut un punt, eh? O sigui, m'alegro que es vegi. Bueno, clar, sí. Bueno, perquè no tenen un cadastre normal com la resta del país. I... Aleshores, en els indicadors simples sí que estan. Exacte, ho veureu. Vale? Perquè en els indicadors simples, si no s'utilitza cadastre per l'indicador simple, apareixen. Quan és l'indicador compost, salten perquè falta l'ingredient clau. Jo crec que aquí, això que deia el Pablo és important també, que una mica aquí... Nosaltres aquí a Espanya tenim eines de referència que parlen de la vulnerabilitat, però sempre ha estat associada a aquesta dimensió socioeconòmica o residencial. I en canvi aquí s'afegeix, no?, com a novetats la mobilitat i sobretot l'entorn urbà, com d'alguna manera
el no tenir un entorn preparat t'està vulnerant, no? Et pot vulnerar a futur, no? I per tant, d'alguna manera, jo crec que és interessant ara, no? Creuar-ho, no? Amb aquestes altres aproximacions que dius tu per veure, no? D'on partim i quins són els riscos, no? Que se sumen, d'alguna manera. Sí, una mica per aclarir-me, jo bàsicament no per suggerir-vos línies de treball. Tira. Entenc que aquest concepte de vulnerabilitat és un concepte especial, no és el que s'utilitza genèricament vulnerabilitat, i per tant, ja ho has dit tu després a aclarir alguna cosa, és a dir, això és en funció d'un escenari de disminució de la mobilitat. I llavors hi ha, per el que entenc, algunes circumstàncies físiques i sobretot físiques, m'ha semblat, que fa que determinats territoris estiguin en millors condicions d'adaptar-se a aquest canvi d'estar-se tots més quiets, diguéssim, no? I llavors jo crec que aquests plànols s'han de llegir una mica des d'aquesta perspectiva. I l'altre element que em sembla clau en aquests gràfics és la unitat espacial que heu utilitzat, que us ve donat per aquesta espècie d'explotació d'una informació molt interessant, però que ve donada en aquestes unitats. No? Mm-hmm. Llavors això, bueno, jo faria que el llegir això no és tan immediat. És un resultat que té aquesta... un altre, aquest no té res a veure, m'ha sorprès aquest tipus de planos que teniu unes coses blaves i unes vermelles, que són unes parelles que més o menys conceptualment tenen una relació algorítmica, diguem-ne, i que llavors surten liles. I a mi m'ha costat molt de llegir-los, aquests planos. Jo no sé, volia preguntar-vos si vosaltres, que ja porteu molta mili en aquestes coses, si sou capaços de llegir aquelles coses. No? I després aquesta és una pregunta molt concreta. Hi ha hagut un plano que a mi em semblava molt... Bueno, m'ha intrigat molt, que era aquell de Madrid que hi havia, que es movia com un boig i no hi havia manera. Que hi havia els vermells i els blaus. No l'he entès. Dic que si hi ha un espai i el torneu a explicar sense jo dic que de nit passava una cosa i de dia passava una altra, de les rendes. Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. I no, bueno. Sí, m'ha deixat una curiositat. Sí. Que em a veure, les regions administratives... No, abans de les regions administratives, quina era la pregunta? Sí, regions administratives. La unitat d'anàlisi és incòmoda perquè és la regió administrativa que ens donen, que és aquesta de telefonia, que és variable. És molt incòmode perquè et donen una cosa que no és una unitat territorial identificable. Inclús per a colmo hi ha alguna que te la donen separada en dos bolets. Vale? Que això ja t'explota el cap perquè dius, això què faig? Hem generat, estem treballant, estem intentant mirar com tractar-les amb més certesa. I, per exemple, ens hem fet un indicador per veure com de dispersa està l'urbanització dintre d'aquesta regió, si és uniforme, està concentrada, per veure com tractar-la, perquè són unes unitats que no estem acostumats. Estem acostumats a la secció censal, al districte, al municipi, no? I per tant, és el que estem mirant. Ens hem d'agafar això, perquè és l'únic que tenim, subdividir-la en regions que coneguem millor, que era una de les voluntats del principi, per ara un descartat, perquè jo crec que haurem de validar molt abans de... Jo crec que trigarem tant a validar que apareixeran altres dades que ja tindran la qualitat que voldrem. És el que jo creu als dits. Que no hem de fer aquest exercici de càlcul superraro, perquè realment és molt difícil o tallar-les en trossos intel·ligibles o bé com caracteritzar el que passa dintre, no? la uniformitat. Després l'altra pregunta, juntament amb el... No, el tema de les llegendes, no? I dels vivariats. No, això sí que s'arriba amb entreno. Això és com quan vas al metge i veu la radiografia i pensa, oh, mira, que bé. I tu no saps si et dirà que veu malament, no? Perquè... I és veritat, els mapes vivariats que es diuen, que sobreposa una escala de colors oposats, normalment no arriben al negre perquè rara vegada els dos valors estan igual d'elevats.
Sí, no? Aleshores un és de 0 a 1, l'altre també és de 0 a 1, i aleshores si per un valor és 1 i l'altre és 1, doncs al final t'acaba sortint una cosa molt semblant al negre, el que passa és que la majoria de vegades surten tonalitats de lila, que és que ni estàs massa en l'extrem d'un ni massa en l'extrem de l'altre, i és una miqueta el que ha de funcionar. I per tant, l'UI el que busca és veure quan vas més de blaus, quan vas els més extrems de vermell. És a dir, el que l'UI, ho dic així com el que entrena radiografies, eh? El que tu ja mires, intentes passar per alt als liles, que voldria dir que hi ha una tendència a dada correlacionada, i vas a buscar quan se't decanta el vermell i el blau, perquè voldrà dir que cogea més una cosa i no de l'altra. És la tendència. Després, honestament, amb els mapes online es veu millor, perquè apretes i et diu el valor. Sí, això entrena l'UI. Entrena l'UI. Vale? O sigui, és un... I de fet aquests per nosaltres són passes prèvies, perquè hi ha moltes d'aquestes idees que després estan condensades amb un indicador, i aquí sí que el càlcul realment també ja és molt més, és a dir, intenta ser molt, molt més precís, eh? És a dir... Aleshores, aquest d'aquí diu una cosa, la renda de dia... Sí, jo crec que si ens el passen a la web el posem sense no, que... Està no, bé, està bé. Molt... La renda de dia... Sí, de l'àrea estadística, aquesta anàlisi. La renda, nosaltres diem, la renda de dia és diferent que la renda de nit. La renda de nit són els que estan censats, que són els que hi dormen. Vale? Però durant el dia no hi són aquests. Aquests s'han anat a treballar, a no sé on, no? El 40% normalment, entre el 40 i el 30 se'n va fora, i entra una altra quantitat de població. I aleshores això fa que la teva renda es modifica. Perquè si tu parties de 10.000 euros, potser com entren no sé quants, que venen de no sé quins barris, passes a 20. I aleshores els que incrementen renda són blaus. Vale. Els que incrementen la renda són els blaus. I els que la redueixen són els magenta. Els increments de renda durant el dia. Exacte. I la renda de referència, és a dir, si tu la teva referència és una renda alta o baixa, és el cercle negre. Per tant, aquests han baixat molt la renda. Quan tens un cercle negre gran i un cercle vermell petit, vols dir que han caigut en picat. Això passa a moltes zones altes, sí, on hi ha oficines. Aquí es veu molt bé. Aquí sí, també passa a Barcelona, tenim les oficines de la Diagonal. Qui viu per allà a prop té una renda altíssima. Jo crec que tothom qui ve a treballar baixa la renda, no? I te la fa baixar en picat. Aquí es veu molt bé si mireu la zona de la Castellana, al costat, que tenim Calle Serrano i tenim tot el... No? Normalment tot els increments de renda... Quan es produeix un increment de renda o diversitat, passa d'una manera molt més subtil que no pas el decreixement. Ja com els decreixements es produeixen en picat, i en barris que baixen, que un barri pugi una miqueta la renda perquè de sobte se't produeix ja una barreja social que és diversa, però diversa a l'alça, això és més estrany. Per això els cercles blaus sempre no són tan aparents, o sigui, no incrementen massa més la dimensió del cercle negre. També això, online, quan li vas donant el mapa i quan està quiet... Exacte. Exacte, correcte. La tendència és aquesta, totes les zones d'oficina, zona alta, no? Al final acaben baixant, i els barris de rendes baixes, hi ha alguns que sí que tenen unes dinàmiques positives, no? Perquè tenen un equipament de ciutat, perquè tenen el que sigui. Que es va produint un increment. Hi ha uns altres que no, que sempre estan baixos, no? I per tant entenem que aquells on es produeix aquest contacte és un valor, valor interessant, perquè mira, no tenen aquest fenomen de gueto, no? Sí, no volia portar un parell de consideracions i també una reflexió sobre el document aquest que li agrada tant al Sebas, no? El Plano Bonic. La primera és, justament el moment en què es va declarar la pandèmia, jo estava tornant de Torino del pla del comitè científic del pla de mobilitat sostenible del Gran Torino, del Gran Regione Torinese. I què es discutia a Torino? Que la mobilitat, en aquest cas concreta, de transport, mai podria donar servei a tota la gran dispersió, no solament esprol residencial, sinó també la deslocalització industrial. I per tant, en conseqüència, un dels temes que vam introduir al pla de Torino, i crec que és molt aplicable arreu, és el que almenys jo anomenava mobilitat invertida. Què vol dir mobilitat invertida? Que en lloc d'un model gravitacional que anem a buscar el servei, és a dir, anem a l'escola o al centre d'assistència primària, hi ha molt servei que amb tota aquesta gran explosió demogràfica i aquest ús allargat del territori
progressivament i a través de programes i a través de financiació és el servei que ha d'anar a la població i sobretot en el món rural i en el món diguem-ne de més baixa densitat. Com? A través de mobilitat rodada, a través de goma, encara, i per tant vol dir que més que moure molta gent individualment és servei que concentra, diguem, per tant, l'anomenada mobilitat invertida. Això té que veure amb aquest document d'aquí, és a dir, no és que els vermells, diguem-ne, la vulnerabilitat sigui molt negativa, sinó que d'alguna manera està demostrant que són àmbits territorials desconnectats, on el model d'organització dels serveis ha de ser un altre. I que a més això pot variar en el temps, que aquesta és la segona consideració. Jo crec que ningú d'aquí se'ns escapa que els documents clàssics d'IMD, no?, o de grafos, que eren estàtics, perquè en definitiva s'acabaven produint per un únic, diguem-ne, gràfic parat amb una cartografia plana, clar, aquí tenim un canvi, i és que a través de dada oberta i de gestió permanent d'aquesta dada, ojalà, no?, i que es va fent, no tenim una imatge, tenim sèries. Jo crec que són tan importants, diguem-ne, la cartografia plana com els documents en moviment, com si fossin a la bolsa, això ho tindrien claríssim, eh? O sigui, són els que tenien més moviments oscil·lants, no? I per tant, diem, es dona un pas endavant molt important, molt important, perquè no és que just in time pugui gestionar determinat tipus de qüestions i menys polítiques, no?, que han de tindre, però són visualitzacions dinàmiques, no?, i això tenen una expressió gràfica o coreogràfica depenent també de l'autor, com ha estat tota la vida amb la cartografia, diguem, històrica, diguem-ne, no? Inclús, no sé, el Mediterrà s'ha dibuixat de moltes maneres, diguem-ne. I la tercera qüestió és que, diguem-ne, la qüestió dels indicadors, em sembla que també el gran valor que tenen és de que, diguem, fan que les dades obliguin al debat. Nosaltres avui hem tingut, com vam tenir al comitè, diguem, una fortuna, que és que t'expliquen la cuina i que fonamentalment quan d'alguna manera entres amb la amb l'explicació del procediment, no solament veus el que està bé o el que està malament o el que t'agrada o el que no t'agrada, sinó que entens i debats i dialogues sobre un fet com pot ser la mobilitat, que és molt complexa, no? I per tant, diem, em sembla que aquesta dialògica, i això té molt a veure amb la transmissió comunicativa de dades, jo sempre dic en castellà, no hay dato sin relato, perquè per un dato donen un dato i tu no l'entens, però si ja relato, això és molt, molt clar. És a dir, aquest tipus de comunicació dialògica fa pensar a la gent de Cotec, a la ministra de no sé quantos i una mica a tots nosaltres, no? Trobo que en molts d'aquests documents hi ha tota una realitat invisibilitzada, és a dir, cada vegada el moviment migratori que va introduint un tipus de perfil que jo anomenaria una mica educadament transciutadà o transciutadana, clar, fa que també diguem-ne, puguin arribar a matitzar molt, no sé, els X milions de persones que inclús no estan censades. Faig un petit parèntesi, jo donava ahir una classe a l'Escola d'Arquitectura i preguntava quants, diguem-ne, pagaven impostos a Barcelona. De 26, un. Diguem, per tant, vol dir que també el tema de del tipus de dada que ve donat per determinat tipus de font d'informació també està donant un tipus de registre que cal interpretar. Però torno a dir, jo remarco que crec que és molt interessant aquesta dialògica, és a dir, veure a través d'exercicis, de fer fàcil, acumulant, concentrant, correlacionant dades, fer fàcil algun tipus de reflexions. Que és una reflexió escatològica, definitiva i no sé què? Pues no, però dona, diem, molt, per això trobo molt interessant poder entrar a la cuina, poder treballar amb dada oberta, perquè aquí també hi ha lo de l'open data, diem, deixa-ho córrer, diguem, perquè hi ha tot un tema de negoci, de business i de control no polític, de control, diguem-ne, interessat de lobbies de poder. Bueno, i l'última reflexió és, clar, tot això també depèn molt del model econòmic ecològic. És a dir, si el model econòmic ecològic, diguem, amb una transició ecosocial va canviant o hauria de canviar, en conseqüència, segurament, també la mobilitat igual a desplaçament, però la mobilitat igual a accés a fluxe, també ha de canviar. Per tant, jo crec que amb aquest tipus de treballs li podem demanar el que se li pot demanar. Però el més interessant és el que dieu. Si ara apareixen dades, les correlacionarem. Traurem noves informacions. Per tant, diríem, no sé, amb això acabo, trobo que són un tipus molt de documents que són panera, plata, no? És a dir, panera on s'hi van dipositant coses i es trau i es posa. I d'alguna manera estan damunt d'una taula viva,
d'una casa viva. I això crec que és molt important. Tenir una panera, diem, que va tenint, doncs, no sé, fruita de tardor, o de repent apareix allò, diem, fruita ocasional que ha portat algú del Perú, no? Que maco. També moltes gràcies per haver pogut aprendre moltes coses en aquest procediment. Jo crec que el tema aquest de que hi ha una part del territori que s'haurà d'organitzar d'una manera diferent, a com, o sigui, no tot haurà de tendir a ser el mateix, sinó que haurem d'entendre que hi ha diferents maneres d'organització i que passaran per goma o passaran per coses que ens semblen estranyes, no? Que, bueno, que ja estan passant, però que hauran de ser amb més intensitat, és el que, sí, és el que hi ha. No? No podem pensar que totes aquelles zones magenta s'han de semblar a les verdes, no? En les seves característiques, perquè aleshores no tot serà Barcelona, imagina, quin horror, no? O sigui, no, han de ser formes de gestió diferent, i aquí sí que és veritat, la manera d'avaluar-ho les penalitza. És a dir, és una manera, i això és una cosa que tenim, per veure com avaluem aquests àmbits sense que siguin tan urbanocèntrics, no? O tan metropolitans, sí, perquè fins i tot les zones de treball agrícoles no apareixen ben representades. Sí. És a dir, aquí treballa el camp, que no són oficines de 100 metres, en el millor del cas, no? Són coses amb extensions molt grans i no han quedat ben identificades. No? I per tant, tota aquesta altra realitat, és veritat que teníem la sensació de que a vegades l'estudi s'havia de scindir com a mínim en una dicotomia rara d'urbà-rural, perquè com a mínim identificàvem que els espais de treball tenien unes característiques tan diferents que ja ens ho feien com ens ho rebentava. No? I estem trobant si hi ha una síntesi bona per explicar, modelar d'una manera coherent. Això en quant a tal. L'altre, sí, o sigui, la intenció és aquesta, és posar la dada i al marge que potser dintre d'uns dies traurem algun indicador més màgic, com per dir, ei, ens ha sortit un número rodó, per ara era compartir les capes, estar en obert perquè es pugui, perquè ens doni per parlar i per treballar. Fem una última pregunta? No, no. Hay que cerrar. Se siente, se nos acaba aquí. Somos como la Cenicienta. Luego, luego, Jaime. Hola, ara. Sí. Bueno, moltes gràcies per explicar-nos-ho, per la feina. Crec que això és una cosa que hem de dedicar-hi hores a anar toquetejant i anar mirant, perquè aquí hi ha molta teca. O sigui que felicitats per la feina. Jo us volia fer un parell de preguntes. Una és si havíeu relacionat o havíeu analitzat la relació entre la mixtura, que vosaltres n'heu parlat, i la densitat urbanística, que tant es parla. I l'altra és, també heu comentat el tema de, si, no, de com relacionar tots els indicadors per extreure aquest índex compost, no, que si un, que si tal, no sé què. Si havíeu fet servir programes d'intel·ligència artificial que estan, no, que ajuden amb l'anàlisi de com correlacionar aquestes diferents variables. Vale. Sobre mixtura, densitat, en aquest cas no... O sigui, sí que hi ha una part, hi ha en aquell moment intermig que em diu, ostres, vam agafar tot i ho vam posar perquè sí teníem els indicadors de mixtura, no? De proximitat a diferents tipologies d'usos i serveis, no? I per tant això era mixtura i després teníem la densitat, es va incorporar en aquell moment. Va ser en algun moment de d'estar, el que passa és que nosaltres teníem l'objectiu de si això predeia la mobilitat. I ens pujava la qualitat, és a dir, tu mesures una predicció i vas posant ingredients a la cassola a veure si cada ingredient incrementa la qualitat del pronòstic, no? I ens incrementava un 3, un 10%, que estava bé, però al final ho vam treure perquè al final la composició laboral i altres coses ens pujaven un 40, un 30 i estàvem en un ordre de magnitud inferior. Pel tema que estàvem analitzant, que al final és una mobilitat forçada, jo crec que si parlem de... Nosaltres tenim la intenció d'analitzar la mobilitat, no la que va passar ara en el confinament, sinó la que ha passat en els 3 anys posteriors del confinament, on paulatinament uns s'han incorporat a la normalitat i uns altres s'han quedat en aquell 2022. No? Allà jo crec que la mixtura ens fa com la pessigolla de que potser allà sí que agafarà pes de veritat, perquè en aquesta fase no agafava. Després, el tipus d'algoritme amb el qual s'explora la dada
Malgrat que a vegades es fan prediccions per veure si un concepte es pot predir, és a dir, en el procés d'anàlisi tu agafes l'algoritme i dius, puc predir això? Si puc predir això vol dir que la dada explica bé el problema, bàsicament, no? En aquest cas ens interessa que, en el cas de que sigui exitosa la predicció, sí, sí, puguem entendre què ha succeït dintre de l'algoritme perquè hagi avaluat una cosa cap a l'esquerra, cap a la dreta i hagi descartat algunes dades. Ara mateix, com operen els algoritmes d'intel·ligència artificial encara són de manera molt opaca o tenim poques eines per veure. Podem obtenir prediccions molt bones, però no entendre realment internament com han procedit. Aleshores, això fa que els haguem de descartar per altres algoritmes que estan en la fase prèvia, vale? Que són arbres de decisió, però deixen... complexes, però sí que ens permeten veure realment quina variable no és rellevant. Ens permeten veure que, per exemple, en molts clústers és la mobilitat el que realment fa que siguin rellevants, no? O sigui que un clúster s'hagi format d'una manera perquè tenen una mobilitat forta. O sigui, ens permet entendre l'algoritme interiorment com ha descartat, com ha discriminat, i és per això que hem d'anar a allò que diem coses de machine learning, que seria com el paso antes de la intel·ligència artificial. És més com un cotxe que li obres el capó i veus el motor, i no aquests cotxes que obres i et trobes una cosa tapada que dius no sé què hi ha, no? Som d'aquesta manera. Molt bona, bueno, no, luego. Jo crec que una última. Perdoneu, sí, però no, és que no. Nosaltres hem de marxar, ens acaba el temps físic. Hem calculat malament, però breu. No. Una última. Ultimíssima, sí, molt superbreu. Molt ràpida, i jo el agraïment serà una paraula. No, jo tenia un dubte que quan he vist aquest plànol em dona la sensació, ho he mirat ràpidament també, que es pondrà positivament tant la ciutat compacta com pot ser Barcelona com la ciutat dispersa o l'urbanització, com per exemple les Cabreres, Alelles, Castellers del Vallès, i veient els indicadors puc entendre que és per exemple els metres quadrats de l'habitatge, la capacitat de teletreballar d'aquestes persones perquè també tenen renda més alta o feines més qualificades. La meva pregunta és si teniu i he vist que les preguntes més o menys doncs, densitat, compacitat, són conceptes que segurament ajudarien a corregir això, però la meva pregunta és, en un futur, veient que és una cosa que està en creixement, teniu en compte o creieu que seria positiu corregir aquest factor de la ciutat dispersa en això, per exemple, de la transició d'una mobilitat en un model de més baixa mobilitat, o si no fa falta corregir-ho? És perquè a mi m'ha donat aquesta sensació que veient que a l'Espanya les piscines del voltant de Madrid és com... M'ha sorprès, i era aquesta la meva pregunta. Sí, aquestes zones surten, des del meu punt de vista, surten altes, més altes del que haurien de sortir, o des de la meva manera d'entendre la ciutat, perquè tenen habitatges grans, vale? Tenen algunes fins i tot tenen algun servei, aleshores no surten super penalitzades, tenen bona qualitat de la construcció, que també és un indicador, tenir bona qualitat. Aleshores, per allà surten. Bàsicament són aquestes, però de renda alta. Quan són aquestes de renda baixa, directament ja se'n van fora. Aleshores, en aquest sentit, surten. Jo crec que hi haurà, com sempre, quan fas aquests ingredients, hem d'entendre què és el que hem ponderat, no? Hem ponderat que ja venia, no? El tema de Galícia i Cantàbria pondera molt que tinguin accés a la mobilitat, encara que sigui dolent, però queden ponderats. És molt benèvol l'indicador en això. És molt benèvol també quan hi ha una certa petita qualitat, vale? Això vol dir que el que és vermell és realment el nom del clúster, sí, que agafa, sí, que és l'Espanya Vacía, no? I allà és veritat que allà sí que són, crec que potser haurem de fer unes descripcions complementàries perquè les realitats, és a dir, l'espai de treball no queda ben reflexat, no? Mentre que en aquestes altres urbanitzacions més o menys funciona. Hi ha unes zones límit, que és dir, on comença aquesta cosa més... és prou, no? I on no. Aleshores, aquí, en algun moment, trobar la línia serà un repte. Gràcies, moltes gràcies des de la UC. Endavant, hem continuat movent les dades. Gràcies per la generositat d'explicar-ho i de deixar les dades en obert perquè qualsevol que estigui animat continuï enriquint aquest debat que està...
en plena ebullició. De fet, ja hi ha un parell o tres d'equips de recerca que les estan fent servir, tenen també moltes preguntes, o sigui que perfecte. Si us hi voleu sumar. Perfecte. Doncs moltes gràcies i res, marxeu ràpid. Que no fos cas, vinga. Gràcies.